Diumenge, 28 de juny, 11 del matí. Comencen a arribar a les Corts les diputades i els diputats. És la presa de possessió del nou president de la Generalitat, el socialista Ximo Puig. Entre els convidats no han faltat el ministre d'Exteriors, José Manuel García Margallo, els anteriors presidents de la Generalitat, Joan Lerma, Eduardo Zaplana i Francisco Camps, el també president del govern, José Luis Rodríguez Zapatero, i l'actual secretari general del PSOE, Pedro Sánchez. Jo, Ximo Puig i Ferrer, promet que ahí tan com tindré el càrrec de president de la Generalitat, acataré la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia sense engany. El seu discurs ha recordat la dura realitat que es viu actualment, amb un de cada tres valencians en situació de pobresa i quasi 40.000 milions de deute. Ha recordat la situació dels grans discapacitats i dels joves que se'n van a l'estranger per buscar un treball. Mi gobierno estará presidido por la lucha contra la desigualdad, por un nuevo contrato social que garantice, modernice la educación, la sanidad y los servicios sociales. I ha afegit que no tolerarà cap discriminació ni al finançament autonòmic ni a les inversions. A la porta de les Corts eren molts els ciutadans que esperaven veure el nou president, que ha anat caminant al Palau de la Generalitat per ser rebut pel fins ara president Alberto Fabra. En els pròxims dies seran els consellers qui prenguen possessió del càrrec. La metgessa i diputada al Congrés Nacional pel PSOE, Carme Montón, serà la consellera de Sanitat.